Gràcies. Molt bé, bon dia. Jo em dic Patricia Soler i com segurament ja sabeu. Quan el David em va contactar de part de la xarxa per demanar-me de parlar aquí, em va sorprendre una mica perquè vaig estar seguint una jornada que vau fer l'any passat i em va agradar moltíssim alguna de les experiències. Se sent o no? Sí? En parlarem, suposo, després a la taula rodona. I, això va ser una cosa. Després l'altra que acabo de descobrir és que em va semblar que em demanava que fes una mini introducció de la meva trajectòria i resulta que no m'ho va demanar. Igualment, jo l'he feta i en realitat suposo que té a veure amb el per què a mi em devia semblar important en algun moment és perquè a molta gent li sembla curiosa i és rellevant perquè els hi sembla curiosa. Ja en parlarem perquè evidentment no és el centre del tema avui, però sí que ho és en un sentit global, és a dir, com jo soc llegida com a dona, com a totes nosaltres, i com això, una dona en particular, no en concret, i com això té certes conseqüències. I que sembla que no siguin importants o que una mica són transparents com el sostre de vidre, però estan allà i tenen el seu pes i les seves conseqüències de llarg recorregut. Aquesta presentació comença amb una fotografia d'una biblioteca. Aquesta és la biblioteca de la Universitat d'Aberdeen, del nord d'Escòcia, on jo em vaig anar, diguéssim, a refugiar amb un Erasmus i on vaig fer la meva formació d'història cultural. En aquell moment la biblioteca, que era la Queen Mother Library, en honor a la reina, no era tan moderna, era més antiga, però una meravella plena de llibres, et deixaven tots els que volies, si llegies molt encara te'n deixaven més. Era meravella. I d'on venia jo? D'un lloc molt diferent. Ara la nova jo encara no l'he vist. Jo venia d'aquí, és a dir, una nena, una noia que havia sigut model, havia treballat molt, moltes coses de publicitat. Jo vaig deixar la meva llicenciatura d'Història per ser model perquè vaig pensar que guanyaria diners i així em podria marxar de casa, em podria independitzar. Després hi vaig veure que era una feina poc fiable i no em vaig acabar d'independitzar mai. Però tenia tota una trajectòria, diguéssim, que també va acabar... Aquí hi ha alguna cosa que assenyala? Hi ha alguna manera d'assenyalar? Si hi ha un puntero, digues. Sí, té un puntero a dalt. A dalt? Però com es fa anar? Segur tocar alguna que no és. Ai, ja està. Vale. Això, vale. No es veu molt, sí. Vale, perfecte. Doncs aquí, això és una pel·li que vaig fer perquè em vaig cansar de ser model i vaig pensar, allò d'actriu tindrà més profunditat. En realitat no havia sigut mai la meva vocació. Aquí vaig fer una pel·lícula amb molt temps a pantalla secundària de Francesc Bellmunt. Quan es va inaugurar la TV3 vaig sortir jo, vaig fer un programa de televisió. Bé, ja veieu. Després d'aquesta trajectòria em vaig quedar molt descol·locada i vaig decidir retornar a la universitat. Vaig retornar a la universitat i aquí em teniu, això és Aberdeen, aquesta és Aberdeen, ja havia acabat la llicenciatura i em vaig posar a fer el doctorat, això era a Cambridge, el meu director de doctorat estava a Cambridge, però jo a Edimburg. Això és Aberdeen, era un lloc molt diferent al món de les models, com us podeu imaginar. Aquí vaig començar a entendre vaig començar a tenir les eines d'anàlisi dels temes de gènere. A mi, alguna famosa feminista a Espanya m'havia maltractat públicament amb el meu nom i cognoms publicant difamacions en una revista i molta il·lusió, o sigui, molt atreta no estava en el tema, però clar, aquí a la universitat me'n vaig adonar que realment era impossible estudiar la societat. Jo estava fent història cultural amb un background d'antropologia que havia fet a Barcelona, a la Universitat de Barcelona. Era impossible si no tenies en compte aquesta diferència en la qual era la primera classificació dels éssers humans i la primera amb la qual ens trobàvem creant o constituint una desigualtat que tenia conseqüències greus. Per tant, em vaig acabar doctorant en un tema especialitzat en gènere, en sociologia de la ciència, en concret de la psiquiatria, en concret de les persones transsexuals, en concret del binomi sexe-gènere com a artefacte epistemològic. Això em va donar molta feina, moltes satisfaccions i després una certa responsabilitat.
Aquí és un llibre que va ser un dels inicis perquè jo me n'adonés que hi havia molt que podia entendre a través del món acadèmic, de la meva experiència, no només com a model, sinó com a ser humà en una determinada societat. Vaig tornar a Espanya, vaig tornar a Barcelona i em vaig dedicar a fer tot el que vaig poder com a freelance acadèmica, introduint pensament de Judith Butler, amb el qual també em vaig especialitzar en el doctorat, i això van passar uns quants anys, vaig anar fent difusió i vaig guanyar un premi, el Premi Anagrama d'Assaig, que és un premi de difusió, després alguns petits en periodisme, etc. Aquesta és una de les fotos del premi. Clar, imagineu-vos d'aquí, o sigui, aquesta sobreexposició, aquí, que anaves tapada com un osso i que aquestes fotos me les va fer el meu noviet perquè ningú em feia fotos, en realitat, evidentment, era un estudiant, aquí. Aquí, de cop i volta, es va anunciar que havia guanyat el premi i en 24 hores tenia no sé quants whatsapps al telèfon, o trucades. Em vaig atabalar una mica, em van donar 3 setmanes per preparar-me, per tornar, per fer-me la idea de que havia d'estar davant dels focus una altra vegada i que m'havien de fer fotos una altra vegada i que tota aquella espècie d'assumpte tornava a començar. I aquesta és una de les fotos que sí que em va agradar. La manera com se'm va representant a mi i la manera com després m'he anat trobant coses ha tingut molt a veure amb el que us vinc a explicar ara. Perquè m'he anat trobant amb coses que jo no m'esperava. No m'esperava dins de certs entorns més cultes que el que generalment envolta el món de l'espectacle o amb tots els meus respectes o de la publicitat, i tampoc en la gestió cultural ni en el treball. Bé, no sé si heu vist que us he posat ja com adjunt a la meva ponència una mena d'article amb el qual vaig especificant les meves definicions que em semblen bàsiques. No puc entrar en totes ara perquè se'ns aniria el temps amb això i en realitat estem centrant-nos en una altra cosa. Només potser faig alguna pinzellada perquè una de les coses que he après a filosofia és que cal tenir molt clar de què estem parlant quan diem tal o tal altre mot. Llavors, molts malentesos esdevenen d'aquí. En realitat això al principi és una declaració, aquests drets culturals, la part essencial de la dignitat humana, formen part integrant dels drets humans, han de ser interpretats segons els principis d'universalitat, indivisibilitat i interdependència. És la Declaració de Friburg dels drets culturals. Avui en dia se'n parla molt i jo crec que encara se n'ha de parlar més. Els àmbits dels drets culturals són 3. A l'accés, no us preocupeu de mirar l'article perquè ja ho teniu com a referència després. Avui diré l'u imprescindible i sempre en podem continuar parlant. Els àmbits dels drets culturals són accés, participació i contribució. Això per què és important dir-ho? Perquè en realitat les dones participem molt, és a dir, som les primeres lectores, les que més llibres comprem, som les que anem molt al cinema, espectacles, museus, etc., galeries d'art, però no necessàriament aquesta participació d'aquest accés actual, diguéssim, té una equiparació en participació i contribució. Aquí hi ha una batalla per lluitar. Per tant, la idea és com aconseguir fer cultura, és a dir, que hi hagi que part de la nostra contribució a la societat sigui desenvolupar i compartir coneixements, expressions culturals que es considerin en igualtat de condicions, no sempre menors o restringits a l'àmbit privat com acostuma a fer-se des de la consideració de la masculinitat com a universal i definitòria del que és l'ésser humà. També realitzar recerques, participar en formes de creació, etc. És a dir, com a subjectes actius de co-creació, de copensament, de codirecció. Això, com sabeu, és una cosa que s'ha de fer ara i que no és tan fàcil. És a dir, això que sempre es diu, per això el títol és no tan tou, es parla de cultura com un soft power. Bueno,
Sí, home, és soft comparat amb uns tancs, no? I estem veient, per desgràcia, una guerra molt propera en aquests moments, des de fa un any, no? Al nostre continent, entre cometes. Entre cometes tot, nostre i continent, però en realitat la cultura no és tan soft. Són estructures mentals, són biaixos, són maneres de veure les coses, a vegades no ens n'adonem, i precisament aquesta és la definició d'un biaix. Un biaix és un sesgo, en castellà, inconscient. O sigui, la persona que ho està dient no és conscient que això és així, o està comportant-se de tal manera. Per tant, per això és molt pesat aquest treball que he acabat tenint que fer, no? I que encara no forma part de la meva trajectòria, que me n'adono no he explicat. Durant aquest treball de difusió que he estat fent, m'he passat bastants anys treballant a institucions culturals del sud d'Espanya i també a uns congressos del bienestar que es diuen que organitza la cadena SER per tota Espanya. Aquests congressos són com una mena de, com va dir un exdirector de la SER, una barreja de concepto i sarao. Llavors, què són? Uns caps de setmana culturals amb els quals hi ha excursions a ciutats de segona línia cultural, no molt plenes, per exemple, Teruel o Córdoba, o Càdiz, que són precioses, o Antequera, etc., altres per tota Espanya, Tudela, Avilés, però aquestes excursions gastronòmiques, culturals i tal, van acompanyades de xerrades, de debats. I jo en aquests debats, des del primer moment, a mi em van convidar com a senyora Florero, això ho vaig tenir claríssim un temps després, i a més m'ho van dir, o sigui, t'ho diuen sense dir-t'ho així, clar, perquè no tenen el concepte de mujer florero, ets tu que els hi has de dir, no? És molt pesada aquesta tasca, diguéssim. O sigui, em van dir, un prominent gestor cultural li va dir a un altre prominent gestor cultural, oye, ¿has visto esta rubia con el pelo rizado que ha ganado el anagrama? Y l'altre li va dir, pues no, pues ¿por qué no la invitas a un congreso d'estos? I, pues així ens va anar. I després hi ha festes i sopars, i llavors jo, en realitat, vaig començar a fer, i vaig tenir sort, vaig començar a criticar una mica les coses, a dir, és que m'heu convidat aquí, hi ha un cuiner, m'heu fet pensar d'un cuiner estrella, l'Antònia Doriz, m'heu fet pensar en un tema i m'heu tingut tota la xerrada sense preguntar-me res. Al final, jo vull parlar, o sigui, jo he vingut fins aquí, que a més era una cosa bastant quijotesca, perquè era un poble de la Manxa, literalment, i jo he vingut aquí per hablar del tema que me habéis invitado i que m'he preparado, no? És a dir, i bueno, això va crear-me una figura molt antipàtica per uns i per altres em van veure que podia ser una font de què? De smart power, que és el que vull acabar dient aquí. És a dir, que ni soft ni hard, que s'ha de ser una mica, ja tenim els marcs, diguéssim, de declaracions, tenim els marcs conceptuals, tenim els marcs legislatius, ens falta total el soft power, diguéssim, a l'atacar això, aquesta noció de cultura que tant sembla tan tova i no ho és gens. En quin sentit estic parlant de cultura? No sé si ho esteu veient. Està en l'article igualment. En dos sentits, suposo que s'entén, però que quedi clar, perquè concepto i sarau no és el mateix. Sentit antropològic i sociològic de cultura com a forma de viure específica dins de la qual un sistema de significació, o sigui, si tu dius dona ja penses en tot un sentit simbòlic que hi va associat, no? Dona, terra, natura, emoció, instint, masculinitat, diguéssim, més que dona posem-li feminitat, masculinitat, raó, cultura, civilització, etc. Ment, cos. Per tant, tenim dos sentits de cultura, una com a forma de viure específica d'un sistema de significació que està implicada en totes les formes d'activitat social, des de què es considera... Des de què es considera... Sí? Va, em torno allà. No, espera. Espera, que n'hi ha un, sí. Tancat? Hola, que em sentiu aquí, sí. Doncs des del que es considera vell fins al que es considera desitjable, són coses que estan inscrites molt profundament dins nostre. És molt difícil de canviar. Jo no sé, potser després em direu, Patrícia, has dit coses que ja sabem, però és que em sembla important.
Hi ha un altre sentit més especialitzat, que és activitats artístiques intel·lectuals, on es diu que falta dinero per a la cultura. Bueno, vol dir aquest finançament d'aquestes estructures com la que estem ara, aquestes institucions, falten diners, sempre és cert. Per tant, sí, gràcies. Bueno, faré anar tot. Inclouen aquestes formes, aquestes activitats artístiques intel·lectuals, és a dir, podem considerar la ciència com a part d'aquesta, jo vinc d'un departament que ho fa, com a part d'aquestes activitats. D'acord, llavors, què ens trobem? Doncs que aquí estem parlant de valors. Aquests senyors que tenen la desfatxatez, no em surt la paraula en català, de que algun dia m'expliquen que jo he sigut convidada perquè tinc una melena rossa rissada, no s'han llegit el meu llibre, ni se'l llegiran. O sigui, vosaltres us recordeu la nena aquella de les fotos de model? Sabeu el que ha costat un doctorat? 5 anys? Bueno, ho sabeu, sabeu el que costen les coses, tots ho sabem. Clar, és a dir, a mi m'han dit no sé quantes vegades que m'havia de posar ulleres, fins i tot els meus companys de doctorat, que m'havia de posar ulleres per semblar més intel·lectual. O sigui, ara aviat ja les porto perquè les necessito. Però què ens trobem? Amb conceptes interioritzats, amb valors, o sigui, tota aquesta mena, tot aquest, el que es diu una mentalitat, però és que una mentalitat afecta tot, lo intel·lectual, lo mental, lo espiritual, lo psicològic, lo emocional, lo emotiu, lo sexual, els artefactes, la cultura material, la tecnologia, la ciència, la filosofia, poseu-hi tot. Aquí jo vinc d'aquest departament, d'un departament totalment interdisciplinari d'història cultural. I això m'ha anat molt bé quan he tingut que fer el projecte Gènere i Museus, perquè he tingut que adaptar-me a institucions que tenien temàtiques molt diferents i que estaven, diguéssim, també algunes no eren ni museus, eren arxius, per exemple, arxius fotogràfics o l'arxiu de la ciutat, etc. Per tant, aquesta formació interdisciplinar, multidisciplinar, que m'ha format per establir ponts, m'ha anat molt bé perquè l'he gaudida des del primer moment fins al darrer i també perquè és molt aplicable a la manera que estem pensant les coses. Quan estem parlant de perspectiva transversal de gènere, ja estem parlant d'això, no és només transversal en un sentit que afecta totes les polítiques, sinó que ha d'afectar a tota una manera de pensar, que és el que és aquest sentit global, diguéssim, ampli de la cultura, des de l'espectacle fins al concepte, absolutament tot. Per tant, això és, repeteixo el que estic dient, material i immaterial, integra, això també és important, simultàniament materialitat, significat i pràctica social. És a dir, el que nosaltres fem té un impacte sobre el que som, què diem, cap a on anem. Té un efecte performatiu, per dir-ho d'una manera tècnica, que està molt de moda dir, però que a vegades no se sap el que vol dir. Les mateixes representacions del món social, com ho diuen, constitueixen, juntament amb altres, la realitat social. I en la nostra cultura sempre hi ha una determinada visió sociocultural subjacent. Aquestes són fotografies del cos d'un artista, que és la Micaela Stark, que fa aquesta mena de deformitats, una mica enfotent-se. Em sembla que estigui embarassada, però no és. S'està apretant, és un corset, i s'està apretant i deformant el cos de certes maneres. Què és també la cultura? I això és molt important, un fet normatiu. Per què quan es diu hi ha tanta reacció en contra de certes polítiques de gènere quan es fan als museus o així? Perquè se sent la sensació d'una imposició, que hi ha una norma que s'està volent alterar i que s'està fent des d'una imposició d'una política pública i hi ha una reacció en contra. A mi em preocupa molt aquesta reacció en contra. Per això, al final d'aquest article que us he pensat, va ser el principi de pensar quin és el moment actual, potser m'equivoco i em doneu una sorpresa i em dieu que no és tan dur i que jo estic tenint una experiència desagradable en els temes aquests que us dic de difusió cultural, etc. Però sí que hi ha certa reacció en contra. Una cosa és un debat i l'altra és una reacció virulenta. El debat està molt bé, l'altre ja ho veig més complicat de lidiar, em sembla que és hard i que podem sortir malparades, no sé. Formen part d'aquest corpus normatiu els estàndards d'identitat de gènere, òbviament, també els ètnics, parlaré des de la perspectiva interseccional. I sí, en tot projecte s'hi dona una determinada visió cultural que afecta, sigui o no conscient, com veiem el gènere, etc. És una qüestió de responsabilitat social, com diu ben bé aquest títol. Llavors, ara començo a parlar-vos del tema de... No sé si ha sortit...
el tema aquest del projecte de gènere i museus. Quines accions prèvies s'havien fet? Diguéssim, el marc era aquest, no? El Pla de Justícia de Gènere, estic parlant de l'Ajuntament de Barcelona, ara hi ha un altre, el següent, aquest era el primer, tenir en compte els drets culturals, accés, participació i contribució. S'han fet moltes mesures de govern. Tingueu en compte que jo us estic parlant del que fa l'Ajuntament de Barcelona, però jo no soc de l'Ajuntament de Barcelona, jo soc una consultora independent. A mi em venen a buscar precisament per això, i per això ara jo no faig... Diguéssim, només us explico el que estava passant. Hi ha enllaços sobre les mesures de govern, etc., en el final de l'article, si ho voleu donar una ullada, i també d'altres iniciatives interessants que em semblen. Llavors, què es va fer? Es va fer un informe sobre la programació cultural, un informe que va costar molt de fer perquè les dades no estan desglosades per sexe, i el van anar repescant d'aquí i d'allà, però bàsicament el que es tractava de fer una primera aproximació quantitativa a si hi havia o no paritat en els espectacles, museus, activitats, etc., culturals de l'Ajuntament. La resposta va ser, finalment, no. Llavors, què va passar? A mi, les meves amigues, em sentien parlar d'aquestes peripècies que us explicava dels congressos de la SER i d'altres. N'hi ha moltíssimes, us puc explicar moltes en el bar amb un gin tònic. Perquè són tristes, no? Però llavors em sentien totes aquestes peripècies i em van dir, escolta, tu podries fer una guia per a la programació cultural paritària? I de cop vaig pensar, ostres, ara resulta que totes aquestes coses desagradables que m'estan passant i que he perdut la veu 2 vegades jo, amb aquesta desganyitant-me, intentant fer-los entendre a aquests gestors que no es podia ser tan disparitari. Una vegada em vaig quedar sense veu un mes sencer, no afònica, sense veu. Llavors, clar, quan em van dir això vaig pensar, mira, per on? La vida a vegades dona aquests toms estranys, no? I dius, doncs, escolta, ara que ho dius, sí. Doncs van sortir 74 recomanacions dividides en 4 àmbits. El tercer àmbit és el més hard, diguéssim, el de pressupostos, que és el que jo menys domino, i el que va fer el Departament està apuntat, és un nom molt llarg, Departament de Transversalitat, Gènere i Usos del Temps, es diu ara, abans es deia transversalitat, com està aquí. La teniu també l'enllaç a la guia, és un dels quaderns feministes, aquest era el número 2, ja van per al número 7. El número 7, que em sembla que és el 7 que s'està fent ara, l'estic fent jo altre cop, perquè és un resum del que avui us explicaré. És a dir, un quadern metodològic d'aquest projecte de gènere i museus, evidentment abstraient dels plans concrets dels 13 museus que es van investigar i, diguéssim, que se'ls va proposar fer un pla d'acció. I sortirà, suposo que aviat, encara no està acabat. Bé, llavors, jo crec que, escolta, hi ha una cosa que m'està sorprenent. Pensava que aquí sortia una altra cosa, però bueno. Quin era l'objectiu? Desenvolupar un pla d'acció d'incorporació a la perspectiva de gènere al relat, les activitats i el funcionament en cadascun dels museus. És a dir, què és el que es busca? El que es tractava en aquest pla era el relat. El nostre èmfasi, també hi ha una part reservada a espais, una part reservada a la quantitat de gent que hi treballa, etc. Com que veurem un qüestionari, anirem veient les diferents parts. Aviam, una mica també, què és el que estava parlant? I aquí també és una qüestió conceptual que em sembla important. Estic parlant, a vegades, sota el nom perspectiva de gènere, es vol dir 2 coses que no són exactament el mateix. Paritat, perspectiva de gènere. Paritat és una cosa, diguéssim, totes sabem el que és, no? O sigui, 60-40, 40-60, que hi hagin dones i que no només hi hagin dones, com l'altre dia em deia algú. És que va arribar la felicitació del MACBA de Nadal i la majoria eren dones. No sé per què esteu parlant d'això. M'ho va dir l'altre dia a xarxes, la setmana passada algú a xarxes. I li vaig dir, home, és que el MACBA, primer, has de mirar quanta gent està... Ara mateix és una directora, no?, la dona? Una dona directora. Però has de mirar, evidentment ja ho sabem, o sigui, quantes persones hi ha, sí, però en quins llocs? Són totes administratives i els directius són homes o està distribuït per al poder o com va això?
Què passa? En les institucions més, diguéssim, relatives o pertanyents als governs, això està bastant equilibrat perquè ja s'ha fet molt esforç i moltes lleis. Llavors, aquest és un tema, paritat. I després l'altra cosa és que el MACBA sigui paritari, que no ho sé exactament, però espero que sí, doncs no vol dir que als altres llocs no ho siguin. O sigui, hem de tenir una mirada una mica, a vegades crec que hi ha falta una educació una mica sistemàtica, no? El coneixement és una cosa que s'adquireix sistemàticament. Si no tenim, o sigui, tu has de fer uns estudis ben fets per saber quina és la situació real, no perquè una invitació t'apareix així, pots fer aquesta afirmació. I m'allargo sobre això perquè no és anecdòtic, passa molt. No, és que mi vecina no sé què, bueno, és que això no és una manera de pensar que funcioni, no és real, és científica. Llavors, molt bé, l'altra cosa és perspectiva de gènere, això ja és més complexa, no? És a dir, com introduïm la perspectiva de gènere, no és tant una cosa quantitativa i no és el mateix, o sigui, pot haver moltes dones i que no tinguin una perspectiva de gènere. Generalment això no passa, però es podria donar. Per tant, anem a veure quines eines d'investigació hem fet servir? Quantitatives i qualitatives. Tècniques complementàries, anàlisis de dades, revisió de documentació, pàgina web, qüestionaris i grups d'investigació. Ui, ara què ha passat? No. No sé com es fa per fer-ho gran. No. Aquí, vale. Podeu anar veient els centres que vam analitzar. A mi em va semblar que una cosa que era de perspectiva de gènere havia d'anar-se a poc. I vam fer 2 grups i els vam dividir expressament. 2020 em va dir 13 a l'hora. Dic, 13 a l'hora jo no em veig capaç. Jo crec que és millor anar a poc. Vam agafar els 6 primers i 7 després. Una cosa que m'estic deixant de dir, que està en l'article però que ja us ho dirà la Lina, és que tot aquest projecte va començar una mica amb el lideratge de la Lina Ubero des del Museu de Ciències Naturals. Vam fer una formació, van demanar aquesta formació i van estirant del fil. Després igual ens explica com ho va fer per convèncer els de l'ICUP perquè això s'extengués a tota... Jo encara això no ho sé, no ho he preguntat de fet. Com es va aconseguir perquè s'extengués? Perquè és que tot això fàcil no és. A vegades és la complicitat de qui es troba en aquell moment i s'ha d'aprofitar. Però també un dels objectius d'aquesta mena de treballs és que això no depengui d'aquí ja, sinó que estigui tornant al títol, és una qüestió de responsabilitat social, ha d'estar immers dins de la manera de pensar de la institució. Tots aquests biaixos, tota aquesta cultura que estàvem descrivint abans, ha de canviar. I jo crec que també és important tenir paciència, mà esquerra i una mica sentit de l'humor, si pot ser. Museu del Disseny, Museu de la Música, Castell de Montjuïc, Arxiu Fotogràfic, Museu de Ciències Naturals, Real Monestir de Pedralbes. Com veieu, molt diferents. Després va anar al Museu d'Història de la Ciutat, al Born Centre Cultural, Museu Marès, Museu Picasso, Museu Etnològic i de Cultures del Món, Arxiu Històric i Servei d'Arqueologia. Molt diferents uns dels altres i s'havia d'anar pensant cadascun. Una de les coses curioses que va passar és que vam començar i al cap de 2 setmanes va haver el lockdown, o sigui, ens van tancar. Per tant, la major part d'aquest projecte, tant del primer com del segon, de fet es va fer online. No vaig poder fer les visites presencials a les institucions. Quina va ser la part bona d'això? Que com que hi havia una mena d'impàs estrany, les persones que estaven a les institucions van tenir temps. Perquè, clar, també és un problema, això. O sigui, canviar les coses, si les hem de canviar des d'aquest concepte de cultura que realment està molt ficat pràcticament en les parets de les institucions, vol dir que necessitem uns esforços extra, un temps extra, potser gent extra, potser recerca extra. En aquell moment es va donar que semblava que hi havia més temps, es podia ficar, com que el dia a dia la gent no entrava per la porta, es podia ficar això. Això va ser una cosa bona. També ho dic per termes metodològics, diguéssim. És una feina que es pot fer en part online. Evidentment, a la que he pogut m'he anat a veure les institucions i he anat a ensumar, diguéssim, a respirar i a parlar amb les responsables, etc. Però també s'ha de dir que fer-ho online em va fer fixar-me molt amb les webs.
amb tota la documentació que estava penjada, amb quins articles feien referència i quins no, perquè la identitat virtual és molt important avui en dia i diu molt d'una institució. I llavors ja, diguéssim que era una manera d'entrar-hi. Quin era el procés de treball? Aquest procés de treball del projecte Gènere i Museus està dividit en 4 potes, diguéssim. Diagnosi, pla d'acció, implementació, avaluació. Avui us parlaré més de 1 i 2. Per què? Doncs perquè en els casos que jo he tractat, no tots, diguéssim, o sigui, la meva feina ha acabat a pla d'acció. Implementació, avaluació, està una mica en l'aire, la línia no, la línia ha avançat, per tant tinc moltes ganes de sentir-ho, perquè com li deia abans, jo soc una... O sigui, el fet que jo fos externa a l'Ajuntament i a qualsevol altra institució té l'avantatge que ningú em percep com a part de cap partit, no dic partit polític, sinó de party, de banda, diguéssim. Jo soc tinc una mirada naïf, per dir-ho així, també, sobre el que estic veient. Ara, tota la part que segueix d'implementació i avaluació, com sabem, no sé, suposo que el fet que estem... Ja m'ho direu vosaltres, les institucions, en quin moment esteu. Jo el que no vull és que la meva feina 1, 2 quedi en un calaix. Són diners públics que hem pagat totes i tots i que jo crec que s'han de fer servir pel que van ser pensats. I van ser molt ben pensats. Molt bé, fase diagnosi 1. Quins eren els nostres objectius? A veure, què volíem? Volíem recopilar, sistematitzar, analitzar les dades quantitatives i qualitatives de les activitats i el funcionament dels museus de Barcelona des de la perspectiva de gènere. Tot això, evidentment, es va fer amb equip, no era jo sola. Era l'ICUP, era tot l'equip de la Sònia Ruiz, la Vero Santoro i una persona que em sembla que es deia Cristina Armengol, que va estar al principi en l'ICUP treballant, la Patricia Puig de l'ICUP, etc. Vull dir que anàvem treballant tot conjuntament. Aquesta era el que volíem, comprendre una mica el que estava passant des de la perspectiva de gènere i per què ens interessava? Veure també punts forts i àmbits i espais de millora. Quin era l'objectiu final? Identificar objectius i actuacions, és a dir, què és el que fallava i com es podia, diguéssim, fer avançar, quines eren les accions que jo podia proposar. Es van codefinir 4 àmbits d'anàlisi. Jo crec que estan ben definits i que ho abarcaven tot. L'activitat programada i el públic, el relat i els rols, la gestió, la comunicació, la senyalètica i els equipaments. Com veureu, perquè ara us ensenyaré un dels qüestionaris, tot això també està molt vinculat a les mesures de govern i a les polítiques concretes de l'Ajuntament de Barcelona. A veure, anem a veure el qüestionari. A veure si el puc obrir. No, però ara com ho faig perquè es vegi? Sí, gràcies, Anna. El busquem. Està aquí, que no sé com es fa perquè es vegi aquí. Vale, genial. No, sí. No sé com tu fas, perquè ara no ho veig aquí. Sí, el traspasso. Aquest. Us vaig introduir mentre. Aquí hi ha una introducció, o sigui, es va explicant que el qüestionari té 4 blocs, perquè clar, com ho vam fer això? Després fan un resum del procés. A l'ICUP es posa en contacte amb les institucions i els diu tenim aquest pla i tal. Abans que això comenci, tinc la pantalla, gràcies, Anna. Una cosa que us vull explicar. Hi ha una iniciativa que està molt bé. Què dius, algú? El micro, perdó. Hi ha una iniciativa que està molt bé que la fa la Mujeres Audiovisuales, coneixeu l'associació, i és una eina molt xula que està molt ben pensada, molt ben teoritzada, molt de tot, i que es desenvolupa la Marianne Cao, em sembla que està a la Complutense ella, i el seu equip, amb finançament del Ministeri de Cultura. Llavors s'associa amb alguns museus, alguns potents com el Thyssen de Madrid i algun més, i
i fan una eina, una mena d'autodiagnòstic. Aquest autodiagnòstic també teniu l'enllaç en l'article per si li voleu donar una mirada. Està molt bé. De fet, inicialment, no sé si al final s'ha fet, també tenia una app, és a dir, era una app que, o sigui, les institucions tenien l'eina per autodiagnosticar-se amb el suport de l'equip, però també hi havia una app pel públic, és a dir, tu podies anar a un museu com aquest, amb l'app del públic i dir, m'ha semblat això o m'ha semblat allò, i que el públic digués la seva des de la perspectiva de gènere amb les preguntes d'autoavaluació que hi ha a l'app. Aquest és un projecte maco, té la mateixa idea, l'únic que hi ha una gran diferència, que és que no té cap mandat governamental darrere. Aquest sí, diguéssim, és a dir, l'ICUP demanava a les 13 institucions heu de fer això. I clar, aquesta és la manera de fer-ho. Jo crec, vaja. Molt bé, moltes gràcies. Llavors, aquí anava explicant una mica d'introducció dels enllaços, etc. Hi havia totes les instruccions. Mira, Cristina Armengol era aquesta persona que inicialment va estar treballant aquí. Aquí teniu, per exemple, el primer, la temporalitat. Abans d'entrar, la temporalitat. Vam decidir, i això estava molt ben pensat també, que no fos tot un any sencer, que fos 11 mesos, o 10 mesos, o 6 mesos, o 9 mesos, intentant que fos el més, diguéssim, significatiu possible per la institució, però per què fèiem això? Per evitar el mes de març. Per què? Perquè el mes de març desdibuixa les estadístiques. Com que el mes de març és el mes de la mujer, doncs ara tot passa el mes de març, no? Ja sabem aquest problema, ja el sabem. Llavors, era la manera de que no sortís, de veure si realment la perspectiva de gènere i la paritat i tal estava integrada en el funcionament normal, habitual, entre cometes, dels museus, o no. I llavors, treure el mes de març era cabdal. Bé, llavors, per exemple, dades bàsiques i públic, no? Quina tipologia d'activitats, conèixer una mica què fa aquest equipament. Això està sempre en rosa perquè una cosa que vam fer és teníem un qüestionari tipus, l'enviàvem a la institució i després deixàvem que la institució s'ho adaptés. És a dir, els dèiem, això us va bé? No, perquè va passar no sé què o no sé quantos. Ho anàvem adaptant una mica més. Algunes preguntes eren rellevants perquè algunes institucions tenien públic, altres no. L'arxiu o, saps? Per exemple, eren diferents. Per tant, es va fer una adequació personal en una reunió online per cada una de les institucions. Qui ha participat més a les exposicions, a les activitats generals, a les activitats familiars, si detectaven diferències. Hi ha un dels problemes número 1, que és una de les accions número 1 que es demana, és que no hi ha estadístiques. Per tant, a vegades es demanava una mica a ull o segons aquests comptadors que hi ha a les portes dels museus on la gent que ven a les entrades, etc. Si tenia que reflexionessin sobre l'horari. Com veieu, és una manera soft, és una manera de pensar. Comencem a pensar des d'aquesta perspectiva. Comenceu a pensar des d'aquesta perspectiva. Les franges horàries afecten la participació de les dones? Quin tipus de col·lectius? Dones, grans, adultes, dones residents a Catalunya, són turistes, després també xarxes socials. Aquí ja era més fàcil de comptar, la majoria de llocs ja teníem més clar qui participava a xarxes socials, edats, col·lectius, etc. Perspectiva de gènere. Aquí era més difícil i aquí era una altra cosa que també és important tenir en compte, qüestions preliminars. Qüestions preliminars. La persona que és l'enllaç per aquest projecte a la institució ha de tenir una mica de mà, diguéssim. Ha de fer que, primer, ha de comprendre els temes de gènere, si possible, perquè si no, a vegades em trobava amb respostes que deien aquesta persona no ha entès la pregunta, perquè per la resposta que em dona veig que no ha entès la pregunta. També és un esforç diguéssim, de posar en comú, com es diu, pedagògic, entre cometes, el propi projecte. I també que aquesta persona tingués la possibilitat, clar, tingués el recolzament de direcció i que pogués aconseguir tota la informació perquè necessitava informació transversal. Les exposicions han visibilitzat les diferències entre homes i dones en un àmbit o en una activitat amb l'objectiu de reflexionar-hi? Han posat en valor la producció cultural i científica i o la memòria històrica? Han afavorit la reflexió sobre els estereotips? Aquesta pregunta es va repetint sobre exposicions, activitats, aquestes 3 preguntes. Són maneres de posar en joc la perspectiva de gènere.
activitats, serveis educatius. Sovint ens trobàvem que els serveis educatius eren els més moderns, eren on hi havia més perspectiva de gènere, perquè són on hi ha col·lectius de dones més joves, on estan formades més recentment en perspectiva de gènere i eren més àgils a l'hora de ser contractats. Una exposició permanent és molt més difícil de canviar, per exemple, molt més cara, molt més llarga, etc. Comissariats, això era quantitatiu. Qui ha dirigit comissariat les exposicions? Majoritàriament dones, homes. A vegades, com que ho podíem comptar, a vegades no, per això és una aproximació, per això diem majoritàriament dones, a vegades ho sabien exactament. Redacció de textos, traducció de textos, disseny gràfic, producció d'exposicions, disseny d'espais expositius, persones conferenciants expertes, participants a taules rodones, conducció d'actes, ja sabeu, o sigui, moltes vegades condueixen les dones, els experts són els homes. Talleristes, és a dir, comenceu a comptar, a veure què passa a casa vostra. Es té en compte el gènere a l'hora d'establir la política d'increments de la col·lecció? Sí, no aplica, depèn. Adquirir materials bibliogràfics, hi ha més dones o homes autores, grups de recerca, qui fa la funció, a vegades n'hi havia, a vegades no, persones investigadores, si teniu alumnats en pràctiques, si teniu doctorants, gestió. Tota aquesta plantilla, tot això de plantilla, ho responia l'ICUB, perquè clar, en museus municipals totes les respostes les tenia l'ICUB. Això ho omplia l'ICUB. També jornada reduïda, o sigui, quanta gent hi ha, primer i segon nivell directiu, llocs de treball, jornada reduïda, igualtat de competències, formació. Hi ha coses que al servei públic són paritàries. Complements salarials, jornades que s'allarguen, etc., permís de paternitat, tenien en compte el protocol de prevenció. Molt bé. Plecs de condicions de contractació de serveis externs. Aquí és un problema general, que ja us ho vaig adelantant, que ens trobàvem amb que era molt difícil, o sigui, trobàvem neteja, dones, seguretat, homes. Incidir, a pesar que hi havia aquests plecs, a vegades no es coneixien, hi havia una mica de confusió. Llavors, es té constància que si feu aquests plecs d'inclusió tinguin impacte en la contractació real? Realment qui hi ha? O sigui, neteja, educatius, vigilància, atenció públic, biblioteca, conservació, qui hi ha? Homes, dones, etc. Aquest és l'apartat final, comunicació, senyalètica i equipaments. Comunicació, els hi fèiem reflexionar sobre en els textos del museu, tots, webs, expositius, butlletins, fulletons, publicacions, correus electrònics, publicacions a xarxes socials, tot. Se segueixen les recomanacions de la guia de comunicació no sexista? Aquí ja aprofitaves per dir referència, tal, aquí està la guia, que n'hi ha diverses. Sí, no sempre, no sé què. Els serveis d'atenció ho fan. Es fa una anàlisi en clau de gènere de les imatges. Sorprenentment, es feia més anàlisi en clau de gènere de les imatges que del museu, que de la comunicació verbal. Una altra de les coses importants que no sé si surt després és la perspectiva interseccional de gènere, és a dir, que es tingui en compte la qüestió ètnica, classe, diversitat, habilitats. Tot això també no estava inclòs, però d'alguna manera podia sortir. Estava més enfocat al tema gènere, tot i que la meva perspectiva com a investigadora sempre és interseccional. Preguntàvem per als pictogrames, de les senyalètiques, els lavabos, si hi havia cartells de sensibilització per la prevenció de violències masclistes. Això són unes accions que s'estan desenvolupant des de l'Ajuntament. A quin lavabo es trobaven els canviadors per nadons? Si hi havia un espai per l'allatament, la majoria de llocs no hi havia. Si hi havia aquests racons, zones fosques que es podien veure com a insegures, si hi havia transparències o no, etc. I finalment un apartat de suggeriments i observacions. Molt bé, el procés va ser aquest, redacció del qüestionari, reunió amb les persones, adaptació per cada centre, retorn de les respostes, anàlisi de la informació, resolució de dubtes per mail o altres reunions. Reunió amb la persona o les persones responsables de cada centre per la presentació de resultats de la diagnosi, que és el que esdevenia del qüestionari en aquesta primera fase. Estudi virtual i presencial de l'equipament, elaboració de la diagnosi, reunió per la presentació de la diagnosi. Grup de discussió.
vam fer grups de discussió. Quines fortaleses vam trobar? En general, un interès per la perspectiva de gènere i la paritat. En general. Disposició per incorporar-la. També a vegades la persona que era la responsable de comunicar amb mi era la més interessada, diguéssim, també, o sigui, s'escollia una mica, no? Punts en comú, manca de dades segregades per sexe. Això és responsabilitat de l'ICUP, el repte, que diguéssim, en lloc de repte penseu acció, perquè és el que el pla d'acció recomanava. De la diagnosi s'esdevenia molt fàcilment el pla d'acció, tot i que jo tenia que anar fent de Pepito Grillo. Ei, ICUP, això qui ho fa? Ei, d'això de qui és responsable? De no sé què. Es veu que aquesta espècie d'activisme me toca fer-lo a mi. A desenvolupament d'un sistema d'indicadors homogeni. Punts en comú, manca de perspectiva de gènere i paritat a les activitats en general. Doncs incorporar-ho, fer accions de formació. Formació havia d'estar i està per tot arreu a totes les accions. En relació a l'apartat de relat i rols, en general manca de perspectiva de gènere a les exposicions. No visibilització de l'aportació de les dones. Quines són les reptes que esdevenen amb accions? Revisió de les exposicions, dels audiovisuals, dedicació de temps de recerca si cal, visibilització dels obstacles, etc. També, en general, masculinització dels rols de direcció i participació a les taules. Els experts acostumen a ser homes. També, amb serveis educatius, neteja i atenció, acostumen a ser dones. Doncs el repte, organitzar activitats que tinguin en compte la paritat amb els diferents rols, amb persones expertes dones. És que no les trobem. Guia. Aneu a la guia de paritat de la programació cultural paritària, que ja està publicada, que és el quadern número 2 que us havia explicat. A veure les àguiles. Quan es delegui l'organització i tal, també em diuen, és que ho delego, és que una excusa clàssica, que no me l'he trobat aquí, l'he trobat a altres llocs, és que ho delego no sé qui, no m'hi puc atrevir a dir-li això. Dic, sí que pots, hi ha una llei, hi ha un marc legislatiu, hi ha llei estatal, llei de la Generalitat, hi ha uns mandats governamentals de l'Ajuntament, per suposat que tens tot el, no el dret, l'obligació de fer-ho, però hi ha una percepció que, diguéssim, que et fiques amb el treball dels altres, ho tenen a vegades alguns gestors. I sempre formació. Relat i rols, doncs no es té en compte la perspectiva de a l'hora d'incrementar la col·lecció, excepte en un cas, es vaig trobar, biblioteca, recerca, tampoc. Doncs definir aquestes polítiques, com fer-ho? És que és l'intríngulis que jo m'anava seient amb cada una de les institucions, us donaré alguns exemples concrets. Política d'increment de materials, adquisicions, participació de les dones a la recerca. En general, com us deia, la gestió és el que menys problemes tenia perquè està molt estructurada per les lleis de l'administració. Però era assegurar la continuïtat, fomentar la conciliació, clàusules d'igualtat de gènere a les contractacions externes. Això sembla fàcil i no ho és. Em poso a parlar, no, és que jo no sé, és que no sé qui, és que no sé on, és que això ho porta no sé qui. O sigui, fer que això cristal·litzi és una feinada. Donar a conèixer el protocol d'assetjament, es coneixia poc, un espai específic, al final es va decidir que no calia, però no es marca amb senyalètica i això sí que és important, també a cara a la gent que ho visita, i comunicació no sexista. Això també, com us deia, en general no sempre s'assolia, tot i que es veia millor, o sigui, es vigilava millor amb les imatges. Doncs què s'havia de fer? El Consell per acció és molt fàcil, revisar totes aquestes comunicacions visuals, segons la guia, hi ha molta documentació per poder-ho seguir, aquest disseny, etc. El mateix pel que fa a l'espai. Els lavabos estan dividits en gènere i senyalitzats binàriament, hi havia espais foscos amb poca visibilitat, hi ha edificis històrics amb els quals això és molt difícil d'arranjar, però es procura sempre fer el màxim, adequar els lavabos, eliminació dels espais foscos, segons aquesta mesura de govern de la incorporació de la perspectiva de gènere en el disseny, implantació i gestió dels equipaments a la ciutat de Barcelona, que també teniu a les referències. En relació a espais, també espai i equipament, diguéssim, canviadors de nadons, manca d'espais d'alletament, doncs fer que això sigui així. Moltes vegades no havien ni pensat, o posen en dubte, no s'atreveixen, però veus que ho pensen de quina és la utilitat, no? Bé, algunes reaccions que ens vam trobar quan vam posar en comú a les primeres reunions dels qüestionaris.
donàvem idees, només les preguntes ja generen idees. És un projecte performatiu. M'ha resultat dolorós contestar el qüestionari. A vegades es fa les coses bé sense tenir una voluntat integrada, canvia l'equip, canvia la persona responsable, es deixen de fer. Per això s'ha d'integrar en el funcionament. El qüestionari ens ha permès, o sigui, el qüestionari com un dinamitzador de posar en comú coses. La Patrícia ens ha donat algunes idees per a exposicions que utilitzarem, us en explicaré alguna. Coses bones. L'equip en general sensibilitzat, molts d'ells, o almenys els que interlocutaven amb nosaltres. Una cosa important, es feien referència a comentaris que havien fet al públic, als assistents, als que anaven als equipaments, que els donaven empenta i convicció, i això, aquestes queixes i comentaris del públic. Reptes, implicar tot l'equip, canviar la perspectiva en relació als relats, això és repensar col·leccions, repensar exposicions permanents, temporals, etc. Adquisicions, biblioteca, és repensar bastantes coses. I, en general, una mica el que els semblava és que anava tot molt a poc, com acostuma a ser la qüestió, amb la funció pública. Per repassar, estàvem amb aquestes 4 fases. Primera proposta de pla d'acció. Ara el que vull és mostrar-vos un pla d'acció perquè veieu una mica... Es veu? Sí, genial. Índex. Aquí, en realitat, amb un pla d'acció el que es feia és tornar a repassar el marc. Això és l'objectiu performatiu d'aquest document. Caigui on caigui a la trajectòria de les polítiques a la ciutat, d'on venia, quina metodologia havíem fet servir, quina diagnosi era la que estàvem tractant o sigui, quina era la nostra base empírica per proposar accions, tornàvem a repetir la diagnosi de cada un dels grups i els resultats dels grups de discussió, que també incloïen el que deien coses. Alguna, per exemple, va ser dolorosa sentir a una persona les recomanacions que es feien des del pla d'acció, i aquí veieu, o sigui, això que és molt visual, diguéssim, val? Ai, per què no s'està al lloc? Aquí, per exemple, eix, activitat programada públic. Quin era l'objectiu? Aquesta era la feina de l'ICUP, això són deures de l'ICUP. En aquest cas, disposar estadístiques fiables desagregades per sexe que permetin analitzar l'equitat i el progrés de les polítiques de gènere. Si fem tot aquest projecte i no el podem mesurar o no sabem, és només aproximat el que tenim, doncs clar, el primer és saber exactament què hi ha. Només això sembla ser una cosa complicadíssima. Actuacions, ja sabeu que parlo com a externa. Doncs quines serien? Recollida de dades desagregades, a públic, participació, programació d'activitat, rols... L'exercici que havíem fet allà en aquest moment, que sigui permanent, que se sàpiga sempre. Què s'està fent? Tenim clar, perquè a vegades dius, mira, una vegada una anècdota curiosa d'aquestes de viatges. Vaig estar durant 9 mesos presentant un programa a BTV, ara recentment, l'any no sé què era, 2017, una cosa així, que es deia Terrícoles, un programa que presentava Luis Reales, que era el director, i després hi havia 5 entrevistadors diferents, un per cada dia de la setmana. Doncs a mi em trobava la gent pel carrer, em reconeixien i em deien, tu ets la que entrevistes dones, no? I, a veure, jo sobre el paper jo entrevistava 50-50, 50-50, homes, dones, però era la que més dones entrevistava de tots. I quina era la percepció de que jo era la que entrevistava dones? Veieu el que us dic d'abans del viatge inconscient? És a dir, no, o sigui, és que hem de comptar, perquè, no senyora, jo no sóc la que entrevisto dones, jo entrevisto 50-50. Però aquesta és la percepció. Llavors, desenvolupar, o sigui, mirar-ho a tot i desenvolupar un sistema d'indicadors comú a tots els museus municipals, responsables, evidentment s'havia d'anar marcant, pressupostos, terminis, moltes vegades els pressupostos no hi havia necessitat de pressupost extra. Informació quantitativa seria l'indicador, desagregada per sexes, relativa a tots els àmbits, i implementar aquest sistema d'indicadors. Això suposo que l'ICUP, jo tinc entès que sí, estan començant a fer aquesta tasca.
Per exemple, un altre eix dins d'activitat programada de públic, dins del mateix eix, un altre objectiu. Incrementar l'assistència de públic femení en aquelles activitats en les que està infrarrepresentat. Com ho podem fer? Valorant quines temàtiques i tipologia d'activitats són les que menys o més atrauen a les dones i quin seria l'indicador? Doncs veure que hem incrementat, tenir coneixement d'aquesta participació femenina segons tipologia i, en últim terme, incrementar la participació. L'altra actuació, definir estratègies per assolir la paritat a l'assistència i participació d'activitats. És a dir, és un treball molt de detall que necessita també molt diàleg intern. Sobre relat i rols. Objectiu, incorporar la perspectiva transversal de gènere al relat d'activitats, exposicions permanents i temporals. Actuacions, formar amb igualtat a tota la perspectiva de gènere al personal de la institució, incorporar-la a les exposicions permanents, incorporar-la a les visites guiades i exposicions, que hi hagi una reflexió. A vegades em diuen és que és impossible canviar la història perquè no hi havia dones no sé què. A veure, a vegades n'hi ha, i han desaparegut i a vegades no n'hi ha. Acabo de tornar de Nàpols, no sé si Artemisia Gentileschi, que havia començat com recuperem-la. Hi ha una expo dedicada exclusivament a Artemisia Gentileschi. Artemisia Gentileschi al seu moment era una gran mestra de pintura del barroc. Com és que ha desaparegut? Jo encara me'n faig creus de com passen aquestes coses. Doncs us aneu a la Galeria d'Itàlia i veieu, hi ha algunes obres dels contemporanis i de seguida veus quin és Gentileschi i quin no. Per què? Doncs perquè és molt millor que els seus contemporanis. Era una autèntica mestra. O sigui, no és perquè recuperem, perquè no sé què. No, no, és que què ha passat? Biaixos, d'acord. Llavors, a vegades dius, és que no n'hi ha, i si expliques per què no n'hi ha, ja és una reflexió, com heu vist com es formulaven les preguntes en el qüestionari. Per què no n'hi havia? Doncs perquè no les deixaven fer això, perquè no les deixaven fer allò. Expliqueu-ho. Explicar-ho ja és perspectiva de gènere. A l'espai buit no existeix. Organització d'exposicions temporals en perspectiva, activitats, increment d'activitats en perspectiva de gènere, etc. Tot l'altre, paritat, aconseguir la paritat, aconseguir la perspectiva de gènere. Relat, jo hauré d'acabar perquè ens hem retardat a l'inici, però igualment hem d'anar-ho fent. Llavors, relat i rols, afermar la paritat a l'autoria i la perspectiva de gènere a la biblioteca, col·lecció i recerca. Podem entrar en matisos després al torn de preguntes. Doncs fomentar una política activa d'adquisicions, com? És que és la vostra feina, com? Us ho heu de pensar. Jo com a consultora he fet molta feina per veure, per exemple, l'Arxiu de Barcelona, com funciona, com va això, per anar dient, doncs mira, ho podeu fer per aquí, ho podeu fer per allà, etc. Impulsar l'estudi de la col·lecció, veus aquí, per exemple, s'hi posa perspectiva interseccional, la recerca amb recursos específics si cal, impulsar l'increment de la col·lecció, amb perspectiva de gènere, etc. La gestió, el mateix, garantir la igualtat de gènere en les contractacions, incorporar aquestes clàusules. Teniu un document que ha fet un informe, l'ICUP, un breu informe d'aquest projecte que està penjat online, que teniu també l'enllaç en l'article, que està penjat també online meu. Per tant, que això, si ho voleu tornar a mirar amb més calma, està. A part del quadern metodològic feminista que sortirà, suposo que abans de primavera. Per tant, tots aquests dissenys de protocols, difusió de protocols de violències masclistes, formació és important. En comunicació senyalètica i equipaments, fomentar aquesta comunicació inclusiva, revisar totes les comunicacions, els textos, imatges, fomentar la formació online, etc. Aquí no ho he posat per discreció, però clar, hi ha responsables que són institucions, responsables que és l'Ajuntament, hi ha corresponsables, etc. ICUP, espais lliures de violències masclistes, etc. També promoure aquests espais lliures de discriminació segons aquest document d'espais. I bé, aquí hi havia la bibliografia, que també donava tot aquest espai. Aquest és un exemple que, si voleu, ho deixo per les... Us sembla bé o no? Deixo aquest exemple per després? Perfecte. Doncs molt bé. Ara...